Hola amics Clashers, benvinguts a Clash en català. Una setmana més, us portem un vídeo interessant, aquest cop, un resum de guerra. De fet, és la primera guerra de la família Catalans for War. Vale? Ara us explico què és això. Vale? Aquí podeu veure que estic ara Despertaferro. Vale? Doncs Catalans for War és una família de clans que s'han juntat diversos clans, com Despertaferro 1, Estat Català, Catalunya Cracks, no sé ara si algun més, o gent d'altres clans, per fer una família de clans quan es composen de diferent manera. N'hi ha uns clans més dedicats a les guerres, altres clans al farming i tal, ok? En aquest cas, Despertaferro 1 serà el clan dedicat a les guerres top i és on hem fet la nostra primera guerra, que us anem a ensenyar ara. La primera que hem fet i l'hem perduda. Però bueno, la veritat és que ens ha anat molt bé i ara us explico què tal. La primera derrota ha sigut contra Forged from Steel. Aquest és un clan top, un clan top de veritat de guerra. Vale? És un dels clans participants al CWL, que és la competició més important que hi ha ara mateix de Clash of Clans. És la més gran i la més important i amb molta diferència, vale? No sé com se diu ara, Lliga Hispana, tot això és res comparat amb la CWL, vale? I si anem a veure, per exemple, us ensenyaré una mica a veure aquest clan. Vale? El clan veieu que és nou, vale? És un clan nou que l'han creat justament per és l'aliança i suposo que hi ha gent s'han juntat de diversos clans, perquè jo me'n recordo el Captain Crunch estava a Summer Never Came, jo vaig estar amb ell en aquest clan, un temps vaig estar en els clans guiris, i si veieu contra qui juguen aquesta gent, juguen contra Badabing Clan, que és un clan top també que està a la CWL, també contra el WKF, que és el del Powerbank, que també està en aquesta competició, l'Elite Gaming, que és del Clash Quitash, també està en aquesta competició. En aquesta competició ja pot haver-hi Reddit Omega és un clan super top també. Per aquí també hi ha el One Hive, el 2.0, també hi ha el One Hive, Invictus, també hi ha el War and Glory. Tots aquests són clans molt tops. Aquesta gent realment juguen contra gent molt bona. Nosaltres no estem al seu nivell i dubto que mai hi puguem estar. Vale? Tot i això, veiem que la guerra han quedat 103 a 107. Bueno, suposo que també es podrien haver esforçat més si volguessin, però no els hi ha fet falta. Vale? La qüestió és que no els hi ha anat de tant. Vale? Anem a veure alguns dels atacs que han fet ells, perquè realment els nostres no tenen tant de mèrit. Vale? Aquí veieu el primer atac que veurem, que és el que m'han fet a mi, que la veritat és que aquesta base no me l'havia patat ningú encara, cap Town Hall 10. Town Hall 11 sí, però Town Hall 10 no me l'havia patat ningú. I ells han sigut els primers que ho han fet, vale? I a més amb un atac molt xulo, un atac de dracs que no és molt... Es veu poques vegades amb Town Hall 9 i amb Town Hall 10 menys, vale? Aquesta gent, ja he dit que són molt bons, tenien totes les bases seves, tenen herois al màxim, de la primera a l'última. Vull dir... No van amb tonteries. Vale? Aquí veieu que porta un Queen Walk i la idea aquesta és del Queen Walk i porta 10 trencamurs. Vol entrar fins a la cuina, vale? La veritat és que veureu que un Queen Walk com aquest no el veureu gaires vegades. Jo només, poques vegades com aquest. Una altra vegada vaig veure un també molt bo a la Lliga Catalana, la veritat. Veieu cada vegada que tira el Rage per aprofitar per curar la reina, però a més en el moment que tira el Rage tira els trencamurs per aprofitar el Rage amb els trencamurs per si algun es mora, doncs encara podria empatar el mur igualment. Vale? I en aquest moment ja ha matat tres antiaeris, un altre cop tira el Rage i quan tira el Rage un altre cop tira els trencamurs i ja està, és que ha trencat 3 murs. Trencar 3 murs amb un Queen Walk és molt complicat. Vale? En aquest moment ja ell ja comença el fly, diguéssim, amb els dracs, tira un baby a l'esquerra per fer una mica de funnel i llavors tots els altres dracs perquè vagin d'esquerra a dreta, diguem, entrant per dintre, matant l'inferno, matant totes les torres. Porta una curació també per la zona aquesta de les torres de mags i els herois, que la veritat és que no sé si li feia falta, potser hasta no li feia falta, vale? En aquest punt ja ha caigut la segona inferno
Només li queda aquí un antiaeri, però és que la reina està quasi... Ara ha fet gastar l'habilitat per trencar el mur, perquè vull dir, no li feia falta. La reina full de vida i això és 3 estrelles, bàsicament. Vale? La veritat és que ha sigut un atac molt guapo, molt espectacular i ja m'agradaria a mi saber-ne fer com aquests. Vale? Però bueno, mirant dels pros també s'aprèn. Vale? El següent que veurem també és un altre Townhall 10, Townhall 10, vale? És quin atac era? Sí, el que li han fet al Gran Marcel. Porta un Lalun, vale? En aquesta guerra nosaltres no hem fet cap 3 estrelles a Townhall 10 ni Townhall 11, sinó, bueno, n'hem fet però són deep. I ells tampoc no n'han fet gaires que no siguin deep, la veritat són els 3 que veurem, són els únics que no són deep. A Townhall 9 sí que els hem fet tots i ells també els han fet tots. Vale. Avui en dia normalment les guerres es defineixen a Townhall 11 i 10 perquè el 9 acaba sent sempre tot fet. Vale? Aquí porta un Quill Squad bastant potent, portava hasta Valkyries, que la veritat és que se li queden aquí enganxades a la dreta, però portava Valkyries, la idea aquí és que té que arribar fins al centre realment i matar una reina que està flanquejada per un Inferno i 2 Tesles. Bueno, té el Tesla Farm aquí al mig. Però tot i així el rei i la reina han entrat, les Valkyries no han entrat, però igualment amb el rei i la reina ja ha tingut prou. Vale? Aquí la veritat és que comença el fly, tira amb les velocitats a la part exterior, i tot i que aquesta base és una base que té els antiaeris molt exterior i molt lluny, que teòricament ajuda a defensar els Laluns, tot i així ell ho ha pogut fer entre spells i tal, encara li queda l'últim lava per l'últim antiaeri, i en aquest punt és que ja només li queda l'antiaeri que pum, ja no hi és, i res, bàsicament netejar. Vale? Ho ha fet molt fàcil, però no ho és. La veritat és que en aquests clans i aquestes lligues hi ha gent molt bona, vale? No sé si ho he dit abans, però Forged from Steel ara mateix porten 4 jornades de la lliga de la CWL i ha guanyat 3. Porta una jornada perduda només. Vale? El tercer atac que veurem és el que li han fet a la Uma. Aquest és una mica més clàssic també, Bueno, últimament és més clàssic, Últimament es tornen a veure mines i per això és més clàssic. Però vull dir, fa uns mesos no es veien pas. Des que s'han pujat a nivell 3 per Townhall 10 es comencen a veure. Vale? Aquí la idea és fer una mica de neteja per les bandes. Aquí aprofita que té una defensa que ens la regalen. Els morters normalment molts cops se'ls fiquen davant d'una estructura d'un extractor, sempre ens els petaran així. Vale, tira un reig perquè la reina es pugui carregar els herois. I el bowler de dalt, que ja ha matat ha fet la feina aquesta, però seguirà fent el funnel per després, ja quan em tiri el rei, doncs ja asseguri que va cap a l'esquerra. Vale. Un cop ha netejat una mica les defenses de fora, ja tira un porc, bàsicament per fer sortir el castell, i els verins per matar el castell. Gastarà l'habilitat de la reina per no gastar el rage. D'aquesta manera li queda el rage pels miners. Vale? Un cop això ja està solucionat, el castell comença per l'altra banda amb el rei i els mags per fer una mica de funnel. No necessitem gaire, només necessitem que els miners facin cap a dintre. Vale? I un cop veu que el funnel ja està fet, els miners entren els miners en joc, els tira tots a saco, una mica amb, no sé com es diu així, amb estil muralla, vale? Perquè vagin escombrant cap a baix. Vale? Tira una curació aquí, perquè normalment sempre hi ha bombes a prop dels infernos. I sí que és veritat que les infernos en únic és un avantatge pels miners, vale? I les infernos en múltiples dificulten molt més les coses, vale? Però bé, en aquest cas estan en únic, els miners han anat de conya, ha tirat el rage al mig per anar ràpid a la part de l'Ajuntament, que és la més lenta, i aquí al final encara tira l'última curació i
Els mines s'han trobat una trampa d'esquelets que els proteja bastant, però tenint l'infern en únic no es nota tant, vale? I en aquest punt ja hi ha molts miners i hi ha poques defenses. No sé quants miners poden haver aquí, però n'hi ha molts. No sé, potser 7, però potser més. Fem una mica de marxa ràpida. I bàsicament res més. Seguirem portant atacs, resum de guerra i vídeos d'estratègia, que és el que normalment més interessant trobo. I també el que portarem aquesta setmana serà la selecció catalana. La selecció catalana s'enfronta contra Guatemala aquest divendres. Vale? Intentarem fer un live pel divendres, així doncs esteu tots convidats a veure el live i em direu què tal. Comenteu-me al xat, que així ens ho passem tots molt bé. Vale? I res més, si us ha agradat ja sabeu, subscriviu-vos, així tindreu avisos i notificacions quan publiqui nous vídeos. Doneu-li like si us agrada, si no doncs també teniu el botó de dislike. O comenteu si creieu que puc fer alguna millora o alguna cosa que creieu que pot ser interessant de veure en el canal. Vale? Res més, adeu.